Aquestes primeres hores de campanya ens estan donant molta, molta, molta força. Hem començat a repartir el programa electoral casa per casa. Vam començar ahir per la zona de la Riera i el carrer Sant Jaume. I és molt bonic, jo crec que és amb molta diferència el més bonic que hem fet fins ara, arribar a les vostres cases i veure els vostres ulls com brillen de felicitat i com ens agraïu doncs, que us vinguem a portar el programa a casa. Hi ha moltes històries que ja podem explicar en aquestes primeres hores. Avui hem anat pel carrer de les Flors, pel carrer per la Vinyeta, pel carrer Lo Banglada, i ara estem aquí a dintre el local, estem preparant per seguir repartint el programa porta a porta i estem preparant també la tramesa electoral que us enviarem doncs, en els propers dies. Aquí veieu tot l'equip de Junts que ens estan ajudant, ensobrant i preparant la tramesa electoral. Avui ja veieu, dissabte a la tarda, a plena activitat des de Junts per Tiana. Estem una mica cansats, ja veieu les ulleres que fem, però realment val molt, molt, molt la pena i us volia agrair, donar-vos les gràcies per aquesta empenta que ens esteu donant en aquestes primeres hores de campanya.